Bon dia, xiquets i xiquetes, com esteu? Mireu, avui us vaig explicar a recordar un poquet les mesures de pes, ¿vale? Recordem que la mesura un poquet més gran, més important, és el gram, que té amics per dalt i per baix, ¿val? Té múltiples i submúltiples. Anem a parlar primer dels que són més grans que ell, que són el decagram, l'hectogram i el quilogram. I després estarien les tones. Vale? Recordeu que les tones és quan parlem de pes d'animals, per exemple, molt grans, com el rinoceront o com l'elefant. I després parlaríem dels que estan per baix del gram, que serien el decigram, el centigram i el mil·ligram. He volgut agarrar una pissarra perquè com estem en l'era tecnològica, però també hem de pensar un poquet en la pissarra de sempre, val? I he agafat la que tenia per ací per casa. Aleshores, recordant un poquet que quan baixem hem de multiplicar per 10, val? I quan pugem hem de dividir entre 10. Sempre recordant que el gram és un poquet el que més anem a utilitzar. Val? Ara després us faré un altre vídeo en la cuina parlant un poquet de mesures, però bueno, això vosaltres ja en les receptes de cuina ja van practicar molt. Vale? Quan parlem de molt de pes estaria el quilogram, i quan parlem d'un pes molt xicotet, per exemple d'insectes o d'animals xicotius, parlaríem del mil·ligram. Vale? Ara després en l'altre vídeo ho recordem i això jo crec que vos servirà per a fer les activitats, les tasques que vos estem posant per a la setmana que ve. Bé, ja estic així de nou. Mireu, ara el que anem a comprovar són les relacions que existeixen, sobretot entre els quilos i els grams. Vale? Tinc així un got de color blau que pesa, si ho veieu bé, en el pes 250 grams. Si li afegim un altre got igual, entre els dos pesen 500 grams, que seria la meitat d'un quilo. Estos dos gots és el mateix, tenen el mateix pes que aquesta quantitat de macarrons, que pesa també 500 grams. Vale? Això seria la meitat d'un quilo. Si posem dos paquets de 500 grams, que se'ns passa un poquet, però bueno, 500 per 2 serien 1.000 grams, perquè ja sabem que un quilo és l'equivalent a 1.000 grams. Per tant, un quilo serien 2 mitjos quilos i serien 4 quarts de quilo si tingueren dos d'aquests gots més dos més. Vale? Jo crec que en això ja teniu prou per a saber i per a poder practicar, sobretot a la cuina, en les unitats de pes. Vale? Molt bé, un beset i ens veiem en un altre moment.